Jo crec que la psicologia era una carrera que em cridava l'atenció perquè era una manera de poder ajudar, de poder estar en el contacte continu amb la gent, amb les persones, que és amb el que a mi, el fet, m'agrada. Recordo especialment un noi de 16 anys que estava a l'hospital i estava molt greu. I estava la mare allà, vam arribar, i clar, ella, en aquella situació, el fill està allà, l'estan assistint. El vam baixar fora, li va perquè li donés una mica l'aire, perquè respirés una mica, perquè sortís una mica de l'UCI, i va, en aquell moment va ser que em va dir, em pots abraçar? I aquella sensació de, sí, no és tan difícil, no, el que t'està demanant. Som persones, tenim el càrrec de funcionari públic, però som persones que treballem per persones.